Aquí tenim una taula de conversió d'unitats de mesura referents a la capacitat. Ho sabem perquè veieu que a la columna del mig hi ha el litre, i el litre és la unitat de mesura bàsica de les capacitats. Bé, al cantó dret s'hi situen les unitats de mesura més petites, les submúltiples que es diuen. En canvi, al cantó esquerre se situen les unitats de mesura que són més grans, que són les múltiples. Bé, comencem per aquest cantó dret que hem dit, que són més petites. Veieu que es posen en minúscula, en canvi al cantó esquerre es posa en majúscula perquè són més grans. Anem a fer la lectura d'aquestes unitats. Litre, decilitre, centilitre i mil·lilitre. Tornem a començar ara amb unitats que ja són més grans que el litre. Decalitre, hectolitre i quilolitre. Bé, com podeu veure, en aquesta taula on hi ha les unitats des de la més gran fins a la més petita, hi ha dues unitats que s'assemblen unitats de mesura que es podrien confondre. Per tant, el decilitre o el decalitre, li hem posat una A perquè no es confongui. Sí? Bé, un cop ja tenim apreses com es diuen les unitats de mesura, el que és important saber com puc convertir jo una unitat de mesura a una altra. Bé, jo, per exemple, tinc una unitat de mesura que és centilitres i l'haig de passar a litres. Doncs com que jo d'aquest cantó dret haig de passar a l'esquerra, haig de dividir. Què passa quan jo tinc una unitat que està situada en el cantó esquerre i el vull passar al cantó dret? Per exemple, jo tinc hectolitres i els vull passar a decalitres. En comptes de dividir, jo haig de multiplicar. Bé, anem a fer el primer alguns exemples pràctics, d'acord? Aquí us he preparat altra vegada la mateixa taula de conversió i el que haurem de fer és anar fent propostes, d'acord? Primer, mireu, tenim 6 decilitres que hem de convertir a mil·lilitres. Doncs el més important és que jo situï els 6 decilitres a la columna de decilitres. Si anem a observar, aquí és la columna de decilitres i aquí podem posar el número 6. Posem el número 6. D'acord? Els haig de convertir, em diuen que els decilitres, els haig de convertir a mil·lilitres. Doncs apliquem el que hem explicat abans. Com que jo haig d'anar d'esquerra a dreta, haig de multiplicar. Cada casella que passi, li haig de multiplicar o bé el 10 o bé el 100. Comencem. Com que el 6 són decilitres i haig de multiplicar per 10, li vaig afegir un 0. Però què passa? Que els decilitres no haig d'arribar a centilitres, sinó a mil·lilitres. Doncs ja he multiplicat per 10, però ara li haig de multiplicar per 100. He arribat a convertir els 6 decilitres en mil·lilitres. I aquesta és la lectura que em donen. 6 decilitres són 600 mil·lilitres. Molt bé, doncs poso aquí 600. Bé, anem a fer una altra proposta. Ara tenim 60 litres que els hem de convertir en quilolitres. Doncs si tu 60 litres en quilolitres. Aquí és el contrari, haig d'anar de dreta a esquerra i, per tant, hauré de dividir. Com es fa això? Mireu, jo sempre que tingui dos nombres, en aquest cas que el 0 sigui la unitat i el 6 la desena, jo el primer que haig de fer és posar aquesta unitat en el lloc que em manen, en els litres. D'acord? Per tant, la unitat del 60 és el 0 i l'haig de col·locar a la columna del 0. Poso aquí un 0. Però no m'haig de descuidar el 60. El 60, que és la desena, la posaré al davant. Posaré el 6. Bé, ara tenim ja els 60 litres que els hem de convertir a quilolitres. Haig d'arribar a aquesta graella d'aquí. Què haig de fer jo? Ara ho haig de dividir. Dividir. Divideixo per 10 i per 100. Com es fa això? Doncs s'aplica i es posa el 0 aquesta casella
continuo, perquè com són quilolitres, a la següent també hi col·loco un 0 i aquí haig de tenir en compte que haig d'aplicar el decimal. Per tant, quants són 60 litres passats a quilolitres? Són 0,060 quilolitres. Jo ho apunto aquí.